Doncs mira, les jornades de protesta en aquest cas s'han convocat perquè nosaltres vam tenir la notícia de que s'estava en aquest moment creant un nou estatut marc. L'estatut marc anterior estava vigent des del 2003 i ara s'estava treballant en un nou estatut marc. En principi nosaltres teníem força interès en veure com era la redacció d'aquest estatut marc, perquè si en el passat nosaltres se'ns obria una mica aquesta porta perquè ens consideràvem professió sanitària o quedava clar que amb les regulacions acabaríem sent professió sanitària, resulta que amb aquest nou estatut marc, en comptes de fer aquesta diferenciació entre professions sanitàries i no sanitàries, ens deixa en aquest espai una mica inferior, amb aquesta classificació amb el nivell 5 del MECO, ens deixa amb aquesta categoria una miqueta inferior, amb la qual ens col·loca en una situació molt més complicada per accedir-hi a Europa, quan s'estan incomplint tots els convenis i els tractats en els que precisament Espanya participa a nivell d'educació en el marc, en l'espai aquest d'educació superior europea perquè hi hagi aquesta lliure mobilitat de professionals entre tota Europa i a nosaltres, en canvi, ens relega a no poder sortir perquè els nostres estudis no estan al mateix nivell.